vas passant les cançons i a totes hi ha algo que es nota que a totes hi ha algo que va fer néixer aquella cançó, no? Una emoció concreta, una emoció molt forta. I llavors, clar, està molt carregat i està molt carregat de mi i de com jo sento les coses. Ja és quasi necessari fer temes meus, no? I poder expressar el que vol dir la Judit. No la Judit cantant, que pot cantar millor o pitjor coses d'altra gent, no? Sinó que diu la Judit, autora. Jo volia buscar que les cançons entressin fàcil, perquè és el que més m'agrada. No m'agrada la música que per... O sigui, pot haver-hi dificultat en l'execució i en la composició i en la interpretació, però a mi m'agrada que ho escoltis i t'ho has menjat sense voler, saps? Però que t'emocioni, clar, que no sigui que t'ho mengis perquè és fàcil i no hi ha substància. Crec que és molt fàcil com a cantant, si vols que arribi molt i que emocioni molt, com posar-li de més, saps? L'emoció sempre la pots exagerar, perquè, bueno, a tots ens passa, no? Algú et diu alguna cosa i pots encaixar-ho, pots emocionar-te una mica, o pots emocionar-te una mica i pujar el regulador de uah, que fort és això que m'has dit, i crec que cantant és el mateix. Llavors, és molt difícil cantar tal com ho estàs sentint sense exagerar. Perquè a vegades vols que la gent s'emocioni i vols exagerar perquè la gent s'emocioni, però la gent no s'emociona així, crec. Crec que la gent s'emociona quan realment estàs expressant el que hi ha. Si tinc aquesta oportunitat d'anar a un concert d'un artista que actualment està mort, quin artista seria? És a dir, a qui reviuries per anar a un últim concert? I l'Arcadi continuarà. Ah, vale. I amb quina celebritat ja morta t'acompanyaria? Viva los muertos. Viva los muertos. M'agradaria anar a un concert de Michael Jackson amb el Pepe Rubianes. I no sé si li agradava al Michael Jackson el Pepe Rubianes, però ostres, m'hagués encantat conèixer-lo. I m'hagués encantat veure el Michael Jackson. Llavors no sé si és un plan gaire factible, però... Uf, estava a la panxa de la meva mare. Que feien bolos els meus pares allà a Vilassar. No tinc cotxe, me'ls deixen. I ja que hi som, me'ls deixen la meva iaia, la meva tieta, àvia, la meva parella, la meva mare, a vegades llogo a bancars, vull dir, cotxe m'espavino, no en tinc. L'abuela Sauce de la Pocahontas, per mi de petita va ser un referent. Galícia. Menjar de l'àvia, màximament. Però m'encanten els menús degustació. Bueno, no és gaire eròtic, però és que m'encanta el John Mayer. Amb l'Albert Espinosa. La guitarra. El pandero. I crec que els bafles d'escoltar música, perquè m'han costat un paston. Amb un vaixell. I ningú sabia que hi havia concert. La gent estava com al seu rotllo, mirant la tele. I ho vaig passar una mica malament, perquè era totalment fora de lloc. No, així conscientment no. Sé que existeix i algun dia... Bueno, és que fa molts anys que no tinc tele, però quan era més petita sabia que existia i... Molt fort, no? Vull dir, si algú mira, parlem-ne. Doncs mira, tinc... Al mòbil tinc l'Ara, el Periódico i la Vanguardia, però... Llegir diari no llegeixo, vull dir, quan m'arriben notificacions, si hi ha alguna notícia que m'agrada, vaig, però... Oh! Ostres, que difícil. M'encantava el Ramon. Qualsevol polític del PP. Oh no, quin desastre, no sé. Em sona molt, eh? Però no sé, no sé. Com és? És aquella cançó del... No sé com cantar-ho. La cançó és una cançó que diu «Soc navegant solitari, soc mariner sense port». Això! És veritat. Desitjant que aquest nou disc sigui tot un èxit, que vinguin molts concerts i moltíssims més èxits. Gràcies! Que bé, tant de bo!